Semblava que aquest dia mai no arribaria, però després d'una interrupció de quasi 6 anys, avui ha obert de nou l'estació d'autobusos del CETIS a Eivissa. I amb aquest ús desapareixen algunes parades dels carrers de Vila. En tot aquest temps, els litigis han bancat bona part de l'activitat de l'estació, que sí, ha de centralitzar el transport públic en autobús de tota Eivissa. I cercam ara la darrera hora a l'estació del CETIS d'Eivissa. Hi ha la nostra companya, Esther de Miguel. Bon dia, ara la veïm. Com va de moment aquest nou primer dia? Bon dia. A nivell tècnic, l'estació ha funcionat sense incidències i els autobusos han sortit puntuals, segons ha informat l'empresa concessionària Segalers. Els usuaris, però, es queixaven aquest matí de manca d'informació. I és que les línies que tenen més volum de passatgers, com les de Santa Eulària, Sant Antoni o les que van a l'aeroport, fan parada aquí fora de l'estació i la resta ho fan dins de l'edifici a la planta baixa. A més, hi ha alguns trajectes que mantenen la seva parada al centre de Vila i altres que no, i tot això ha generat confusió entre els usuaris. Una posada en marxa sense incidències tècniques, amb la qual la concessionària ha destacat les millores en l'operativa de l'estació, com el canvi de sentit de gir dels vehicles, dels sistemes de ventilació i antiincendis. En arribar-hi, però, molts dels usuaris es preguntaven si també podrien continuar emprant les parades dins la ciutat. Que sí que es pot pujar i baixar igual, el que sí que hi ha algunes expedicions a primera hora que directament surten del CETIS. Totes les parades de dins del terme municipal doncs es considera una mateixa parada i per tant té un preu únic. L'avinguda d'Isidor Macabic, al centre de Vila, és un dels punts on hi han deixat de funcionar diversos abaixadors. Tot i estar indicat, alguns usuaris no estan d'acord amb aquests canvis. Yo no estoy de acuerdo, y que la gente hagamos firmas y firmas y que paren aquí. Pero yo puedo más o menos caminar bien, pero hay personas que no pueden. Algunes parades s'han reforçat amb informadors. El mapa, sobretot el mapa per indicar a la gent i al turista on està el CETIS. Allí s'hi localitzen els nous inicis i finals de diverses línies. A mí que me expliquen por qué ha costado 1 millón de euros esta idea maravillosa de poner la estación aquí, de no pasar por el centro. Son los horarios, son los mismos, si antes llegamos más tarde al pasar por Camise, pero 10, 15 minutitos, bueno, lo puedes tolerar. Una situació, però, que viurà més canvis quan el Consell i el Consistori d'Eivissa aprovin la nova concessió d'autobusos. De moment, en aquest primer exercici, el Consell assumirà el cànon d'ús de l'estació amb l'aportació de prop de 800.000 euros. Un cànon que, un cop redactat i adjudicat al concurs de licitació, hauran d'assumir les empreses del transport. Aquestes auguren un augment en el preu del bitllet una vegada això succeeixi. Un bitllet que a dia d'avui ja costa 10 cèntims més. Nosaltres, de moment, volem fer la concessió perquè sigui també en profit de Silla i, sobretot, també per transport de Silla. Vull dir, jo penso que quan se parla d'una nova concessió, ho hem de fixar en un 30 o un 40% que pujaran les noves línies, m'ho pareix que deien un 56% que pujarien. Jo crec que hem de mirar aquestes coses més que si pujarà o davallarà el bitllet. Aquesta decisió és una decisió completament política. Aquí nosaltres no entrem ni sortim. Si volen subvencionar-lo, ho continuaran subvencionant, i si no, es tindrà de repercutir. No, ja dic, inclús és que la mateixa legislació, el mateix reglament de transports, especifica ben clarament que els costos d'ús d'una estació es tenen de repercutir en els usuaris. Tornar a obrir l'estació del CETIS ha estat un malson. La primera pedra es va posar l'any 2005. Les obres van acabar el 2011 amb 4 anys de retard. El 2013 es va obrir l'estació per un decret de l'Ajuntament d'Eivissa quan governava el Partit Popular. Va estar en funcionament 5 mesos. El Consell, també governat pel PP, va portar als jutjats l'obertura i es va tancar. Durant aquests anys hi ha hagut canvi de govern i denúncies per les deficiències de la instal·lació i per les tarifes que es volien aplicar.